Vinga, quan passen 13 minuts de les 11, saludem l'Empar Moliner. Què tal, Empar? Bon dia. Bon dia. Avui l'Empar ha vingut a presentar-nos la seva darrera novel·la. Es titula La col·laboradora. Acaba de sortir, La setmana passada, el 23F, es va posar a la venda. I jo no sé si quan surten els llibres tu ets d'aquestes escriptores que pateix per les crítiques que surten, pels comentaris. I tant. Sí. I tant. Deu ser Jo pateixo inevitable, sempre pateixo jo. Quan vaig a un restaurant i estic menjant una cosa que m'agrada molt, començo a patir perquè s'acabarà. M'ho dius de veritat? Sí. Quina manera de per favor, Sí. d'espatllar aquella experiència. També, com que jo penso que tot s'acabarà, tot anirà malament, tot serà horrorós, doncs, que les poques coses a la vida que et fan feliç, doncs mira, aprofitem perquè com que això s'acaba... Però tu no has quedat satisfeta d'aquest llibre. És a dir, tu sí. No? Oi que sí que estàs contenta de com ha quedat? Sí, estic moderadament contenta. Moderadament? Jo crec que mai potser sí, que algú dius, hola, però estic contenta. Aleshores, per què pateixes si tu estàs contenta? Per tot, no ho sé, patia quan el feia, però jo pateixo per tot, no és que... Forma part del teu tarannà. Hi ha vegades que hi ha escriptors que diuen jo és que pateixo molt escrivint. Bueno, escolta, no escriguis, ningú t'hi obliga, no? Ho dic en el sentit que és un patiment maco, no és un patiment horrorós, saps? És un llibre que a mi m'ha agradat molt, jo us ho dic així, ja sabeu que som sempre molt sincera, m'ha agradat molt, i m'agrada perquè portes els lectors per on et dóna la gana, tu, Empar. O sigui, no és el típic llibre que comença amb una introducció, després hi ha el nus, després el desenllaç. No, ella va cap endavant, cap endarrere. Ara em fixo en aquest personatge, ara en aquest altre. Però em va fer molt plaer fer-ho així, saps? També saps per què? Perquè la protagonista del llibre és una dona que, a veure com ho explico, escriu biografies de personatges famosos no memorables, diguéssim. És a dir, suposem per Sant Jordi, l'any passat o l'altre, va sortir la biografia de Nacho Vidal, per exemple. Ella seria l'autora d'un llibre com aquest. És a dir, són negres literaris però que no se n'amaguen. És a dir, en el llibre aquest del Nacho Vidal, l'autor, el que el va escriure i que devia parlar amb el protagonista, va firmar, i normalment en aquests llibres l'autor firma com a col·laborador, és a dir, el llibre de Nacho Vidal amb la col·laboració de tal, i per això es diu la col·laboradora. Aleshores, aquesta dona, les biografies que fa per l'editorial on treballa han de seguir uns paràmetres sempre molt iguals, per exemple, 12 capítols i una narració cronològica, perquè els lectors d'aquest tipus de llibres, ella explica, no acceptarien una narració no ordenada. I llavors ella, quan explica aquesta història, que li explica un personatge que sabrem qui és al final, sent un cert plaer en desordenar la història. Desordenar-ho tot. Sí. Però és un caos, perquè en el fons dius, és un caos, però és un caos que se segueix. Clar, sí, no? És a dir que, jo què sé, potser hi ha algú que li costarà llegir-ho, no dic que no, però jo penso que un lector normal, intel·ligent, amb una intel·ligència normal pot seguir molt bé, diria. Jo no ho he fet perquè no s'entengui. Es pot seguir, sí. Amb una intel·ligència normal es pot seguir, això ja s'asseguro jo. Però normal, tirant a alta. Parlem una mica més sobre aquesta protagonista, tot i que hi ha més personatges interessants. A la col·laboradora comencem parlant de la Magdalena Rovira, que és aquesta autora, que ara deia l'Empar, és una dona que es dedica a escriure biografies, fa de negra literària, però jo crec que el més interessant, més que la feina que fa, que ho és, sí, molt bé, és la seva vida. Correcte. Com definiríem aquest personatge? Jo diria que si l'has de definir en poques paraules, diries que és una dona sola que té una filla de 3 anys. És una dona que ha estat abandonada. I aquesta és la història d'ella. Jo crec que és una dona autosuficient, que té un passat amb la cocaïna i que ha de deixar de beure. Aquesta és la qüestió d'aquesta dona. Aquesta és que explica el llibre en primera persona i aleshores, segona persona, diríem, perquè li explica a algú altre, que no saps qui és, I anirem sabent. I aleshores hi ha altres personatges dels quals ella ens explica. Més personatges. Per exemple, tota la trama gira al voltant d'una senyora que es diu Antonieta Gelabertó. Aquí canviarem de música, perquè és una senyora que va viure fa molts anys, de fet va morir fa anys a la Guerra Civil,
Tot i que... Però, és a dir, el personatge aquest no hi surt. Ja ho sé. Per què? Perquè, és a dir... Però gira tot al voltant de l'Antonieta, podríem dir. Diguéssim que a aquesta dona li fan fer una biografia, li fan fer de negre d'un hispanista famós, que ha de fer una història sobre la Guerra Civil. No vull ara explicar molt, però justament el personatge protagonista explica, no, sisplau, que no es pensi ningú que això és una altra novel·la sobre la Guerra Civil. Per tant, drames no, per tant treu aquesta música... Hi ha una mica de drama, hi ha una mica, però no gaire. Però no l'has volgut centrar amb l'Antonieta Gelabertó. No, saps què? És que jo diria que a mi m'interessa com explicar les coses, més que no pas quines coses explicar, no? Però ara ho estic improvisant, això. Vull dir que sobre què vull parlar? Sobre la gent del meu voltant, al segle XXI, a les ciutats. Sobre les dones de les ciutats, com ara Barcelona. Però el que és important, però m'estic posant molt transcendent i això no vull que sembli un club de lectura, ara. No, però tens raó que reflexiones l'important sobre les dones. dones. Com fas les coses. Però, és que cada cop que dic una cosa penso que malament ho estic explicant. Vull dir que cada cop penso, quin jardí. No. És una reflexió sobre les dones. Si jo sentís per la ràdio, ara que anés sentint la Cailà per la ràdio, i sentís això, diria, no me'l compro. Ostres, però... No, perquè, a veure, que la gent no es pensi que és un llibre d'aquests així profuns i tostones. Bueno, una mica sí, una mica profund, m'ha sortit. Hi ha reflexió. No, hi ha reflexió. És igual. Hi ha quotidiana. A mi, saps què m'agrada dels teus llibres? I el teu punt de vista, les coses en què et fixes. Et fixes en detalls de la vida quotidiana, tonteries, de vegades, en les que molts de nosaltres no ens fixem. Si ara plorem d'una determinada manera. Si abans... M'encanta. Del teatre, el que més m'agrada són les acotacions. Els autors que fan acotacions llargues m'encanten, saps? Allò que posen... Sí, tota l'explicació. Plora de tal manera, no sé... Ibsen fins i tot posa les pauses. Ibsen posa pausa llarga, pausa molt llarga. Llavors el director fa el que vol, no? Però a mi m'agrada molt la imitació del llenguatge quotidià i m'agrada molt la imitació, la còpia dels gestos. Mira, estic pensant en una cosa que no té res a veure, però és un llibre que em va agradar molt en el seu moment i que em va ensenyar molt, aquest llibre. És un llibre tots els periodistes l'han llegit, s'escriu, costa de pronunciar, Ryszard Kapuscinski, famós Kapuscinski, amb K, si voleu buscar. És un autor de llibres, és un autor que deia una cosa que quan la deia es nota que no existia Telecinco, perquè si no ja no l'hagués dit. Ell deia, tu has d'arribar al lloc dels fets abans que els altres i marxar després que els altres. Ara, sempre hi ha algú, sempre, no marxa mai ningú d'enlloc. Kapuscinski, si hagués vist això, el món de la tele s'hauria mort. Doncs Kapuscinski té un llibre que es diu L'Emperador, on descriu el fred. Ostres, en 1000 llibres se'ns ha descrit el fred. És tan difícil descriure el fred, tots el coneixem, tots l'hem patit i tots hem llegit sobre fred. Què fa ell? Fa una cosa que si se la inventa no passa res, perquè és meravellosa. Explica que està en un poble de la nevada Rússia i està dintre d'una casa i els nens, per anar a col·le, surten cada matí i l'aire és tan dens, és tan espès, que en l'aire es marquen les siluetes dels nens que van al col·le. I els altres nens reconeixen les siluetes dels seus companys i saben qui ha sortit ja de casa i qui està arribant tard, per la forma amb la cartera, el que portin, els cabells. És tan meravellós, és tan maco si t'imagines els foradets dels nens, que dius, és igual que tu inventis. Ningú mai m'explicarà... Fes-ho, clar que sí. Ningú mai m'explicarà tan bé el fred. Què és important d'això? Com ho va fer? El com, no? Dels llibres que ens han emocionat a la vida, ens en recordem d'algunes petites descripcions. Jo de Rayuela me'n recordo que vaig llegir en un dels passatges, diu, nos besábamos como si tuviésemos la boca llena de peces vivos. Hola, quina cosa més maca. Això és una metàfora, me cago en dena, que maco, no? Què ens quedarà dels llibres? Els arguments o com ens els expliquin? Si ara et dic a tu, perdona, vaya parrafada, si ara et dic a tu, mira, és que he tingut una idea d'un llibre que és un senyor que es converteix en escarbat. Tu em diràs, vols dir? Doncs mira, és una obra mestra de la literatura d'humor. Una obra mestra de l'humor, perquè és humor. Ara que tu parlaves de les descripcions, m'agrada molt com descrius tu els personatges. En un primer paràgraf, tu situes com és cadascú
Res, amb 4 línies ja fas, jo què sé, per exemple, hi surt una consellera de Cultura en aquell llibre, també. Surten moltes dones, podem dir. Diu, la consellera de Cultura és una dona asexuada, la manera asexuada de les polítiques d'una certa edat i unes certes conviccions. Duia cabells grisos sense tenyir, però allisats a la perruqueria, i ulleres de pasta vermella, una extravagància que ja no ho era, ja formava part de la normalitat, com els pantalons estripats. Veient-la, per alguna raó, s'endevinava que de jove havia tingut unes bones cames, etc etc. Amb aquest paràgraf, jo ja la tenia aquí. I després descobreixes moltes més coses. Això t'ho permet la primera persona. És a dir, el narrador, sempre quan fas un llibre, tu dius, la pregunta més important a l'hora de fer un llibre, qui ho explicarà això? Qui explicarà aquesta història? Serà un narrador omniscient? Serà un narrador en primera persona, com és aquest cas? La primera persona et permet deixar-te anar molt a l'hora de descriure amb les opinions, perquè si això ho fessis amb una tercera persona, hi ha autors que ho fan i a mi m'agraden molt, jo què sé, Dorothy Parker no té cap problema, és una de les meves autores preferides i us la recomano molt si us agraden els contes que fan plorar i riure a la vegada, que és com ha de ser la cosa. Doncs la Dorothy Parker descriu molt bé, no descriu en el sentit, a veure com t'ho dic, no es talla a l'hora de donar opinió. I me'n recordo d'un dels seus millors contes que diu, era una dona que tenia tanta cara de cavall que tenies ganes de donar-li una poma. Diu ella. No ho dic exactament, però en aquell moment llegeixes i rius, però també se't gela el cor després. Doncs això, la primera persona et permet això, donar una certa opinió. I no ho havies fet tu fins ara, això d'escriure en primera persona? Que et feia una mica de recança o què? Ho havia fet en un conte de l'anterior recull, que ja tenia ganes de... Jo havia fet un estil molt fred abans, tenia molta por del narrador opinador, però llavors pensava, ostres... Però si tu opines constantment a la teva vida. A veure, clar, és complicat d'explicar. No sé explicar, és a dir, jo volia fer un narrador fred, fa temps, en el segon recull de contes, un narrador fred i explicar a través dels diàlegs. Però ara el cos em demana fer un narrador menys fred. Mullar-te més. Estic molt encostipada, Quan dius les eines es nota més. Sí, però ara de sobte se t'ha tapat el nas. Fins ara no. No sé. De parlar, potser. Surten, dèiem, diverses dones. Surt aquesta consellera de Cultura, surt la neta de l'Antonieta Tragela Bartó, i jo la sensació que he tingut llegint el llibre és que són totes dones molt fràgils. O sigui, no és que facin plorar. Jo no he plorat llegint aquell llibre ni he dit quin drama. Però fan pena. O sigui, te les mires des de fora i dius, no són felices aquestes dones. Estan soles, no les entenen. No sé, són tristes les vides de les protagonistes. Sí, ara penso que potser hi ha més dones comes en el llibre, però els homes tampoc no me'ls imagino molt feliços. No, però no els has perfilat tant, els homes, He tingut ganes, però m'ha sortit així. Després fas les coses i llavors dius, ara faré la teoria sobre el que he fet, no? He mirat molt foros d'internet per fer el llibre aquest, i és una font brutal d'històries. És espectacular, espectacular. Vaig mirar molt un foro que es diu Amor Interracial, perquè aquí surt una història d'una dona enrotllada amb un home que ven del Senegal, que ven top manta. Sí. Llavors, al foro Amor Interracial, totes les històries eren tan semblants. Ties que havien posat 2.000 posts, un darrere l'altre, circulars, igual. També foros de dones abandonades amb fills, foros de dones que busquen parella. És espectacular com internet et dona històries brutals, És espectacular. Del tema de la cocaïna tu havies parlat tan obertament en algun dels teus llibres? Mira, en l'anterior llibre de contes vaig fer un conte sobre això, que d'alguna manera va ser un assaig, jo diria, perquè també era una primera persona, però crec que mai. Jo vaig voler que s'expliqués molt bé, vaig voler explicar molt bé la història de l'addicció a la droga. És que es nota que ho has viscut, a més, això. Es nota perquè fas descripcions de, jo què sé, de com sona quan algú s'està fent una clenxa, que jo, per exemple, no seria capaç de diferenciar si fa molta estona que no pren cocaïna. I, clar, tu vas a tant detall. És a dir, quan fas una cosa així, has de fer que sigui de veritat. Sigui aquesta, sigui la d'una tia que s'enrotlla amb un senyor del Senegal, ha de ser de veritat. Tot ha de ser de veritat. Hi ha coses que les saps, hi ha coses que ha de semblar que les saps, però no pot ser mentida. Quan jo tot sovint llegeixo llibres on i
trobo molt falsos, per exemple, en alguns llibres, quan els personatges beuen o s'emborratxen, o sigui, jo veig si l'autor coneix els bars o no. Saps? Que veus molt això. Es nota si s'ha documentat o ho ha viscut de veritat. Sí, i tant. I tu has estat en una presó, com una de les personatges... Una vegada hi vaig anar per fer el llibre, per fer l'escena que descrius aquí. Sí. És que vaig pensar, dic, a veure si ella hi ha anat, perquè sembla que hi hagis estat. És difícil a mi em va molt bé anar als llocs a copiar, saps? No tinc... A mi, de vegades, quan feia cròniques, tenia col·legues que em deien, per què no t'ho inventes? Jo dic, perquè no puc, no em surt. A mi em va molt bé anar allà, escriure, mirar, mira, hi ha aquesta foto i aquesta altra foto, llavors ho fa servir o no, però com a mínim tens la percepció, saps? Avui estem entrevistant l'Empar Moliner sobre aquest llibre que us recomanem. No sé si esteu seguint de què va el llibre, jo confio que sí. Almenys escoltant-la, espero que us agafin ganes de llegir La col·laboradora, perquè val la pena. Fem una pausa per la publicitat i de seguida. Avui estem compartint l'esmorzar que ens prepara el Gremi Provincial de Pastisseria de Barcelona, tot i que no l'ha tastat. És pizza, gana. No? Sí. Pizza l'hem deixat a fora i aquí dintre el dolç. Prefereixo el salat. El salat, doncs quan surtis, està molt bo més. Estem compartint, dèiem, l'esmorzar amb l'Empar Moliner, que acaba de publicar aquesta novel·la, La col·laboradora, per primera vegada amb la columna. Sí. Amb l'editorial Columna. Per què aquest canvi? Mira, ja feia temps que l'Ester Pujol, que avui publicava l'Ara, que és una de les 25 dones més influents de Catalunya. Calla, que els lectors et proposaven a tu com a dona influent, Mira, et dic una cosa. Ho has vist o no? Em vaig votar jo a mi mateixa per veure si ho aconseguia, però no vaig influir en ningú més. Perdona, no. I he fracassat. Surt citada entre els lectors de l'Ara. Em vaig estar votant, només em vaig votar jo, ningú més, i a més, sabent que ells sabien que em votava jo mateixa, perquè suposo que ho veuen. Horrorós. Això, perdona. Horrorós. Em va fer molta ràbia. Vaig pensar, no influeixo ni els de casa. Ni ells em voten. Parlàvem de columna, el canvi d'editorial. Això, Esther Pujol, que és una de les dones més influents de Catalunya, sempre m'ho deia. I jo tenia ganes de tenir traduccions també, i vaig pensar que potser a columna... I ho van entendre a Quaderns Crema? O sap greu això? Sempre quan li dius adeu a algú és que portaves molt de temps editant amb ells. I tant, sí, i tant. Sempre abandonar gent és trist, i al mateix temps és una aventura nou. Clar que sí. Escolta'm, tu quan escrius els llibres, tu tens clar... O sigui, t'imagino, vinga, començo a escriure el llibre. Tens clar cap a on vas sempre o vas una mica... deixes portar? Hi ha molts escriptors que diuen que es fan esquemes. I jo sempre tinc molta curiositat per saber com ho fan. Els col·legues o gent que potser admiro, sempre els hi pregunto. En el meu cas, jo em retallo potser cares de gent que m'agraden, del diari o així, me'ls poso allà, alguna cara que la trobo maca perquè t'inspiri, per ser descrita, potser dic, mira, aquesta cara és maca, aquestes arrugues que té aquests cabells, m'agrada això, saps? Aquest somriure, mira, ho tindré en compte, m'ho poso per allà, però vaig fent i vaig llançant moltes coses i... Però l'acció del llibre, o sigui, sobre la marxa totalment, tu no saps ben bé el primer capítol explicaré això, el segon això, el tercer això... Després canvia molt, de vegades els llibres, potser la decisió de la persona, és molt difícil, i potser és d'última hora, no és en aquest cas, però això passa de vegades. Clar, quan fas contes, el que fas és, quan en tens uns quants, el que has de fer és ordenar-los, no? Ai, aquest va aquí, aquest no entra, però una novel·la és diferent. Dèiem, surten personatges femenins, forces. No hem parlat de la Xu Soriguer, que és una tertuliana de la televisió, representa que la protagonista li ha d'escriure la seva biografia, després la cosa evoluciona, diríem, i no la deixes gaire bé. O sigui, el món dels tertulians de la tele, almenys a ella no la retrates... Bueno, és un món que coneixem de prop. No sé, tu no tens tertulians, no? No faig tertúlia jo aquí a la ràdio. Però en les teles, a tot arreu n'hi ha, no? De tertúlies, els veus... Però tu fas de tertuliana també, una mica, als matins, o no? No consideres que és una tertúlia, allò? Jo faig una secció, és a dir, faig com un... Però feu tertulieta. Tertulieta vol dir que diem hola... Tertulieta vol dir que converseu entre vosaltres. Jo diria que, clar, fer de tertulià seria... que et preguntin per temes d'actualitat i tu tenir una cosa a dir sobre, jo què sé, sobre rasquera, si estàs a favor o en contra de que plantin marihuana, sobre Eurovegas.
Jo això ja ho faig, si en tinc ganes ho faig en els articles. Sí, senyora. Però no tinc opinió de tot. Ni a lo millor tinc ganes d'opinar d'algunes coses, saps? De política en tinc menys ganes. Ara potser una mica més, però menys ganes. I això dels articles diaris com ho portes? És meravellós. Quina feina per això, és molt bonic. T'obliga a estar... a llegir molts diaris. Sempre activa, però és molt bonic, és extraordinari. És molt bonic. També, és clar, un article, si es fa bé, no? Ha d'estar ben escrit, ha de tenir els punts i a parts que toquen, ha de tenir un finalet, com un petit acudit, de vegades. Vull dir que jo reconec autors que diuen no, i això dels articles ho faig pels diners. El meu és... El que faig bé és els llibres. I dius, ostres, ja es nota, saps? Perquè hi ha gent que potser tens la sensació que els articles ben fets costen de fer. Clar. Tècnicament també s'han de fer. Vull dir que moltes vegades veus articles, quan ja veus molts punts i a part, o molts punts suspensius, dius, ostres, jo diria que és com la càmera lenta a les pel·lis, saps? Vull dir que no cal, podem entendre-ho, no? Sense càmera lenta no cal que m'ho remarquis. I estàs molt pendent del que et diuen els lectors o no? No sé si t'arriben molts comentaris. No, perquè patiria massa, seria horrible. Em destrossen la vida. O sigui, prefereixes no llegir-ho. Em destrossen la vida, amor. Cada dia és horrible. És exagerada. És fatal. I a mi m'amarguen el dia. No, perquè n'hi ha que són... Faig règim. Hi ha gent que és molt corrosiva, o sigui, que fent una crítica se't carreguen de dalt a baix. Et matxaquen viu. És horrible. I sí, és veritat. Aleshores millor no mirar-ho, no? No, perquè llavors et destrossen. No tens gana, ja. Ens permets que recordem un moment dels matins d'aquesta setmana? Que vam riure molt. No serà el moment. El moment, amb majúscules. A veure, un moment, posem en situació la gent, perquè no tothom veu els matins. Ni tothom veu aquell sofà en què parleu amb l'Helena García Melero de diverses coses i on tu tens una secció. Des que van entrevistar la Pilar Eire en aquest programa... És que va ser molt fort. Ara ens pot estar escoltant Pilar Eire, és que jo no sabia que era de Barcelona, em pensava que era de Madrid. T'ho juro. Jo tampoc sabia que viu a Barcelona. Doncs sí, o sigui, Pilar Eire ens pot estar escoltant ara mateix. De fet, ho deu estar fent. Vols dir? Sí, jo veig a Pilar Eire al llit, ara mateix, amb una bata elegantíssima, naturalment, escoltant-te tu. Molt bé. Posem per cas que ens està escoltant. La Pilar Eire recordarà que va anar fa uns dies al programa... A presentar el seu llibre, La soledat de la reina. Llavors la Pilar Eire ens va explicar com va fer aquest llibre. L'Helena li va preguntar, Pilar, ¿has hablado con la reina? I ella va dir, no. ¿Lo intentaste? No. I llavors, dic, ¿y cómo lo hiciste? I llavors ella va dir una cosa que està molt bé, va dir, por el método Stanislavski. Jo me metí en el cuerpo de la reina, això com els actors, quan s'han de ficar en el cos de, jo què sé, per exemple, de Gregori Samsa, és un dit, y ya, como cualquier persona ha sufrido por amor, por desamor, por los hijos, pues yo ya conozco a la reina mejor que ella, va dir. I llavors... Això és molt fort. És que està molt bé, perquè és un gran sistema per fer biografies. Jo ara vull fer la teva biografia. No autoritzada, diguéssim. Sí. Faig el mètode Stanislavski i ja et conec a tu millor que tu. I tu t'aguantes. I jo explico amb diàlegs, La Cailà, la seva nit de casament. La Cailà va agafar el seu espòs i li va dir, amor meu, et desitjo. I per què ho sé? Perquè el mètode Stanislavski... T'has ficat a dins meu. Clar. Gràcies al mètode Stanislavski. I tu t'has d'aguantar. Tu t'has d'aguantar. Que l'Empar Moliner portava dies i dies fent broma d'aquest tema, fins i tot feia la conya... És que també va dir una cosa, molt forta, Pilar Eire. Lo de la Salcedo, de la Quadra Salcedo. Sí, va dir que la reina havia sigut amante de Miguel de la Quadra Salcedo, el de la Ruta Quetzal. És que no puc veure la Ruta Quetzal sense pensar en aquells bigotis. Veig aquells bigotis i penso en la reina Sofia i és que no m'ho puc creure. Llavors estàvem nosaltres espantats. Llavors va dir altres coses, va dir també quan el rei salió con la vedette. I dic, però quin és la vedette? Es veu que ho sap tothom. Jo no sé quin vedet vol dir, però no ho diu per si de casa li querella la vedet. Però tu tens idea de qui deu ser? No, calla, no ho diguis perquè no se querella tu. Després et dic el nom que jo crec que és la vedet aquesta. Però igual estic equivocada. Un moment, total. Arriba el divendres i l'Empar no parla ni del mètode Stanislavski ni de la Pilar Eire. I aleshores reben una trucada al programa i passa això. Bon dia, endavant. Hola. Hola, perdoni, qui és? Des d'on truca? ¿Elena? Sí, hola, digui. Mira, hola, soy Pilar Eire. Gràcies, senyor. Gràcies, nuestro senyor. No, llamo porque estoy bastante enfadada, ¿eh? O sea que no...
A ver, un moment, sisplau, un moment, calma. Pilar. Elena, no, contigo no estoy enfadada porque te conozco de hace muchos años, sé que eres encantadora y que eres incapaz de hacer algo que pueda perjudicarme. Mis palabras van, dirigidas a Ampar, si no te importa. Adelante. Per al·lusions, vols dir? Ampar, mira, lo siento, hasta ahora me caías muy bien, pero es que no entiendo, hay algo que no entiendo y me he decidido a llamar porque estoy sumamente dolida. No entiendo porque hace tanto tiempo que no hablas de Stanislavski. Clar, aquesta dona, hauríeu de veure-li És les bestial. cares a l'Empar perquè realment feia riure molt aquest moment televisiu. Va ser bestial. Però va ser molt llesta, Peire, hombre. Molt. Hombre. Perquè va aconseguir donar-li la volta i aleshores els espectadors van pensar, ostres, quin sentit de l'humor té aquesta dona que se'n riu d'ella mateixa i entra amb la conya. Jo estic ara per traduir al català La soledat de la reina, que em sembla que és un totxo de 300 o 400 pàgines, Doncs te l'autoritzaria, M'encantaria. Potser te l'autoritzaria. La solitud de la monarca, sí, m'agradaria molt. I espero més llibres de Pilar Eire i per Sant Jordi li demanaré un autògraf, evidentment. Home, vas dir que li faries la pedicura i tot, vull dir que... I tant. A aquest moment l'heu de fer, també. En fi, Empar, que res, el volíem recuperar perquè realment va ser molt divertit quan ho vàrem veure, vam riure molt, i que t'agraïm moltíssim que hagis vingut avui al programa per parlar de la col·laboradora. Ostres, gràcies a vosaltres, no? No, escolta, nosaltres encantats perquè ens ha agradat molt. Doncs que bé, aquí me n'alegro. recomanem coses que ens agraden. Me n'alegro. A mi m'agrada molt El senyor de les fruites. El senyor de les fruites Sí, és fantàstic. m'encanta. El Pere... M'encanta. Jo sóc presidenta del Club de Fans del Pere. Bravo, el Pere. És un personatge que us el robaran per la tele. És que si me'l roben espero que ens continuï... Us el robaran, No, se'l poden emportar cap allà. Però jo crec que el Pere es quedarà amb nosaltres perquè tenim... Ja és una amistat, ja, això que tenim entre nosaltres. Però realment és Trobo una molt bona idea que feu aquesta secció. parlar de fruites i verdures. Sí, trobo una secció molt bona idea, molt diferent també. Està bé. Però escolta'm, doncs t'agraïm que l'escoltis, li passarem el missatge que segur que li farà il·lusió i fins una altra vegada. D'acord. Adéu-siau. Adéu.